Un aplaudiment, sisplau, per Oleguer Cadavall. Imaginem-nos que som allà, Corpus, no? Dijous de Corpus, a la nit, la Patum completa, que es diu. Allà es fan diferents salts. Els salts són els diferents ballets que es fan. Ballen els gegants, ballen els nans, hi ha els plens, hi ha les guites, hi ha les masses. Antigament era una festa pagana, que l'Església, com moltes de les festes que tenim a Catalunya, l'Església després d'alguna manera va absorbir i va cristianitzar. Era una forma d'explicar d'una forma gràfica i teatral, perquè la gent era, en aquella època, diguem, era analfabeta, era una forma d'explicar moments religiosos o fins i tot parts de la Bíblia. Per exemple, hi ha un moment que són les masses, que representa la victòria del cel contra l'infern, o el moment dels plens, que és el moment que tothom, el més visual, diguem-ne, de la Patum, que és quan hi ha més foc, no? El que seria els plens, representa l'infern. Doncs ara us demano que ens imaginem que volem una mica i ens anem cap a època Carnestoltes, Carnaval. I a Catalunya el Carnaval hi ha diferents poblacions que celebra moltíssim, com Vilanova i la Geltrú, per exemple, i Solsona. Doncs ara ens imaginem a Solsona per Carnaval. A Solsona hi ha dues coses molt importants, que és el Carnaval i els gegants. I què millor que barrejar-les. I va ser el constructor Manel Casserres que l'any 1974 va construir uns gegants fent una rèplica, diguem-ne, una mica de paròdia i burlesca dels gegants de la ciutat, dels gegants de la Festa Major. I d'aquesta manera, junt amb la música de Joan Roure, doncs van crear un ballet de gegants amb aquests nous gegants burlescos.
A partir d'aquí, a part del ballet de gegants, aquesta música es va fer tan famosa que es va convertir en l'himne del, del carnaval de Solsona. Tots vosaltres, el Bufí. Els que tenim la sort de poder-hi haver estat, amb els cavalls, no? Doncs allà, a finals del segle XIX, es va crear la banda popular per acompanyar justament aquests actes que fan amb els cavalls. I concretament, es va agafar una peça musical, concretament una jota aragonesa, que formava part d'una sarsuela, que en aquell moment era molt famosa i molt popular entre la població i que sobretot sonava als teatres i a les sales de concert. Però, curiosament, es va agafar aquest fragment de la sarsuela, que era una jota aragonesa, i es va portar a plaça per acompanyar aquest acte. Què va passar? A la gent li va encantar veure una peça tan famosa exportada al carrer, en un acte tan popular. I es veu que també li va agradar molt als cavalls, que al sentir aquesta música van començar a fer bots i salts, i diu la llegenda que a partir d'aquí és quan van començar quan es va instaurar aquesta activitat de fer que els cavalls s'aixequen i la gent s'ha com d'intentar posar a sota, no? Però sí, gairebé a sota. Més d'una vegada hi ha hagut incidents. Això és molt curiós, ha passat moltes vegades que el poble adopta músiques que no formen part de la tradició, però les adopta de tal manera i les modifica de tal manera fins que es crea una peça popular. I això és el que ha passat amb el jaleo, que és com la peça que ara ens interpretarà la banda, que originalment era aquesta jota aragonesa,
que amb el pas dels anys ha anat evolucionant fins a ser el que veu. País Valencià, escoltarem el Bequetero, un pas doble del compositor Gustavo Pascual, que és el mateix compositor que el Paquito Chocolatero. Concretament, va escriure el Bequetero, l'altre pas doble famós seu, per les festes de moros i cristians de Cocentaina. Les festes de moros i cristians és una de les festes més espectaculars que trobarem al País Valencià, on les bandes tenen una importància vital. I quan parlem de banda al País Valencià, parlem de banda però amb paraules majors. Llavors, és molt curiós aquí, justament amb el Bequetero, amb aquest pas doble, com la gent, fins i tot quan es tracta d'una festa popular, al final acaba participant de la festa i en aquest cas fins i tot de la música. Hi ha un moment de la peça que la gent es posa, en aquest cas, a comptar fins a 15. Cridant, es posa a comptar fins al punt que després llavors la música puja molt més de dinàmica, en aquest sentit, i llavors ja és l'esclat de la festa total. És una forma de col·laborar musicalment d'alguna manera i fins i tot de coreografiar-la a nivell popular, sense que ningú l'hagi coreografiat prèviament.
Però anem cap a Mataró corrents, perquè a Mataró, cap als anys 80, a les Santes a Mataró, una de les festes, majors més importants que tenim al país, es van crear nous actes dins de la festa, com el desvetllament o la nit boja, per exemple, i d'entre altres músiques es va agafar justament el bequetero per cobrir aquests actes. De tal manera que no només es va agafar la música, sinó que també es va agafar la tradició aquesta de contar. També el públic també va voler fer-ho, i fins a tal punt que el bequetero, que ara ens interpretarà la banda, també s'ha convertit en l'himne de les Santes de Mataró. Internacionalitzarem una mica el concert i ens anem cap a Brussel·les, no? Però ens anem cap a Àustria, concretament a la vall del Lungau, perdoneu la... Lungau, no domino la pronunciació. I justament per tocar la Samson March, que és una marxa composada, perdoneu, el 2014 per acompanyar els Samsons, que són els gegants d'aquella vall. Així, d'aquesta manera, acabarem la primera part, farem un petit descans, on tindré el gust d'interpretar un tema amb l'acordió i els grallers de Mata de Pere també, i després seguirem amb la segona part. Thank you.
m'han demanat que interpreti un tema, i si no us sap greu, tornem a la Patum una mica? Sí. I abans hem fet el... el Patumaia, que és un, de, és un tiragol, és quan ja s'ha acabat tot a, tots els salts, diguem-ne que tothom surt a la plaça, fins i tot les comparses surten, i amb aquesta música es posen a fer voltes a la plaça. Anem una, uns minutets abans, justament en el moment que surt l'àliga, que diguem-ne que és el moment més, més místic, més cerimoniós, diguem-ne, de tot el que és la Patum. I imagineu-vos que surt l'àliga, tothom allà, si no fa silenci, la salut, diguem-ne que perilla, perquè els barrigarans són capaços de repartir, si durant el ball de l'àliga no, no es fa silenci. L'àliga saluda l'Ajuntament, primer, la gira, saluda l'Església, tothom fa silenci i sona això. Grallers de Matadepera, perquè ens toquin la Mical, si no recordo malament, del Max Abarth.
Doncs ara ja els tenim tots aquí, els grallers de Matadepera i la banda, conjuntament interpretaran tot el que queda, totes les obres que queden de la segona part, que són les músiques d'aquí de Matadepera. Ara sí que ja no cal viatjar imaginàriament enlloc, ara ja ens quedem aquí, estem ben situats, a sobre ben assegudets, i segur que aquestes cançons us sonen totes i les gaudireu moltíssim. El primer que tocarà és el Ball de l'Arbre. És una peça que està transcrita per Joan Tomàs i arranjada per la banda, pel Jeroni Velasco, que és l'exdirector de la banda de Matadepera. I està recuperada pels grallers de Matadepera del costumari català d'en Joan Amades, que diem-ne que és com la bíblia dels músics que ens dediquem a la música tradicional catalana. És el llibre on sempre has de... una mica, molt de tant en tant, i acabes fent un cop d'ull, per sempre s'aprèn alguna cosa. Doncs bé, cal dir que la coreografia la va fer en Carles Llongueres, si no m'equivoco, i en Lluís Puig, també, que avui segurament estaria assegut aquí darrere, i no hi pot ser, ja ho hem repetit, i que el Ball de l'Arbre, perdó, jo estic amb el Ball de l'Àliga encara, el Ball de l'Arbre, es diu que l'origen eren les juntes dels arbres, que era una mena d'assemblees que es feien entre la gent dels pobles per acabar d'acordar temes de qualsevol tipologia. I al final d'aquestes assemblees es tocava aquesta música i es ballava d'alguna manera per segellar els acords que s'havien pres. Ara sí, però abans de que interpretin aquest ballet, li demanem, bueno, el Pol m'ha demanat si pot dir unes paraules. Hola, benvinguts. Res, senzillament fer notar l'absència de Lluís. Lluís digués agrada molt estar aquí amb nosaltres, Lluís perquè es troba perseguit per la justícia, per tant, en nom de la banda, com a president, doncs, demanem l'aturada de la persecució judicial dels càrrecs electes, així com també el retorn i la restitució de les institucions. Bé, dediquem aquesta peça a Lluís, ja que ell va treballar per la seva recuperació, doncs treballem tots per recuperar el que és nostre, de Gegants de Matadepera, que és una composició d'en Joan Torruella i en Joan Alavedra i arranjament del Jeroni Velasco una altra vegada. És un ballet de gegants que actualment es troba en desús degut a que és una peça musicalment una mica heterodoxa
i que a l'hora de ballar presenta algunes dificultats, sobretot si tens un gegant a sobre. És una peça que a nivell de fraser no, diguem-ne que no compleix el reglament estàndard, diguem-ne. Amb la música tot és lliure i es pot fer el que es vulgui, eh? Això és la principal premissa. Però a nivell de fraseig estàndard, diguem-ne que no cal de tenir tots els compassos que farien falta. Les frases tenen 7 compassos en comptes de 8 i això fa una mica que sigui una mica difícil de ballar. Ara bé, la banda vol seguir tocant, interpretant aquesta peça com a una mica homenatge a aquests dos compositors que la van escriure i perquè no deixa de formar part de tot el patrimoni musical de Matadepera. El ball de gegants de Matadepera. Quan un és vestit de gran aquí del món, veieu la plana, beneïu-nos llargament. I que s'inspira en tot el camí que s'ha de fer en pujar a la Mola, que entenc que per vosaltres és una mena de santuari natural i emocional, que per mi, jo que sóc del Vallès, de l'altre Vallès, el bonic, diguem-ne. Oh! Jo que dic... El Vallès bonic o el no industrial. Oh! Doncs, per nosaltres seria el Montseny o el Tagamanent, que és molt més bonic que la Mola. Oh! Us haureu de conformar escoltant la marxa de la Mola. Thank you.
sortiria viu d'aquí, però veig que... que segueixo... No s'ha acabat encara. Bueno, després ja miraré de marxar corrents, perquè... Pobre de mi. Doncs bé, seguirem amb un altre ballet de gegants, que és el ball del Llorenç i l'Agnès, que és un ballet que es va fer per el... Perdó, es va estrenar per la trobada comarcal de gegants que es va fer aquí a Matadepera, i que va ser una proposta de la banda, els Amics dels Gegants de Matadepera, per poder tenir un nou ball de gegants, que, per poder ampliar una mica el repertori musical, no?, pels gegants. La coreografia és el Carles Llongueres, una altra vegada, i la música és del grandíssim Sergi Cuenca. És un musical impressionant que justament té molta relació amb la banda de la Patum i ha fet molts arranjaments de totes les músiques de la Patum, que si són tan boniques tocades amb la banda, en part, i molta part és gràcies a ells. I molts altres músics que han estat a darrere. És un ballet a l'estil berguedà. Té una part lenta, normalment binària o ternària, crec que en aquest cas és binària. Ternària, perdoneu. Això ja és que estic pensant en marxar corrents i... I després té una segona part, més ràpida, que és el rebatut. Així doncs, bueno, està arranjat, perdó, per gralles soles, per banda sola, i avui us tocaran les dues bandes a l'hora. Som-hi! Arribem a la part final del concert. Ara la banda ja s'acomiadarà amb l'última peça, que és la Baixada del Pi. Una peça que se li va encarregar una altra vegada al Sergi Cuenca per encàrrec de la banda, de la Germandat i l'agrupació sardanista per poder musicar un dels grans moments de la Festa del Pi, que és l'arribada del Pi a la plaça. És una peça que consta també de dues parts. Ara no diré compassos per no equivocar-me. La primera part és així, amb un aire més de processó, i la segona part tornem a repetir el rebatut. Per la meva part, vull donar les gràcies al director, a la banda i a en Pol per haver-me convidat a presentar aquest acte. Ho he intentat fer també com he pogut, de la manera més amena i un pèl de brometa també. Gràcies de veritat. I res, esperem que podeu seguir gaudint d'aquesta fabulosa banda i que l'any que ve, com a mínim, la banda segueixi sonant igual i que com a país siguem un país una mica diferent, millor i lliure. Moltes gràcies. Molt bé. Thank you.
Thank you.
turons per una serra, sí. Partint un bosc espès, 5 quarteres massa terra, com ho veieu, no hi ha res. El Pujol, Calderols i Montrodó. A Montseny és molt maco. I a la banda, moltes gràcies, un any més. Ens va saber molt greu que les inclemències meteorològiques poguessin fer el concert. Ens quedem la germandat, que estem molt agraïts a la banda, ens quedem amb el moment que plovent, que plovia bots i a barrals, ells a sota un paraigua, com la banda del Titanic, tocant. Això ens omple. Diuen que sense adversitats l'home no avança i no creix. Doncs aquest any estic segur que tots hem crescut. Em quedo amb una paraula de l'origen grec, que es diu Meraki, que vol dir passió, amor per les coses que tens, compromís, essència, no? I això és el que sou vosaltres també. Per acabar, i no parlo en nom de la germandat de Sant Sebastià, però sí que parlo en nom de la majoria de la junta que configurem la festa, que en definitiva són els que penquen. No estem d'acord que hi hagi gent tancada a la presó que ha defensat la nostra cultura, la nostra gent, per les nostres tradicions, per la seva manera de pensar. No estem d'acord. Visca Sant Sebastià, visca Matadepera i visca Catalunya. Molt bé.